La tardor del 2014 érem quatre amics que ens coneixíem d'una altra formació coral i vam decidir canviar, fer un projecte nou, començar de zero, i els quatre amics, que érem el Sergio, l'Edu, l'Enric i jo, vam formar el Barcelona Women's Chorus. Un cartell que vam repartir per tota Barcelona i per internet, creant noves xarxes socials. Es van apuntar a un projecte que ningú coneixia, que nosaltres no sabíem si tindríem èxit, però que vam juntar al voltant de 40 persones. Treballem sempre un dia a la setmana, en un assaig de dues hores i mitja, a vegades tres. I doncs fem essencialment un treball musical, o sigui que muntem totes les cançons de dalt a baix, perquè tots els ingredients puguin coure alhora. Doncs fem un intensiu, o sigui que passem dos dies en un hotel de la Costa Brava i treballem de les 10 del matí fins a les 7 i mitja, 8 del vespre. I això durant dos dies. Nosaltres dintre de Coral estem organitzats en un grup de gestió on tenim el secretari, el noi de tresoreria, tenim un responsable d'imatge, jo com a comunicació, i tenim el president. Llavors, són cinc treballs que es fan de manera voluntària, que nosaltres no tenim cap tipus de remuneració per fer aquesta feina. I després tenim gent que s'encarrega de petites coses, doncs, que ens ajuda puntualment. Comencé como cantante, estoy como uno de los tenores de la agrupación y ahora en la actualidad estoy como voluntariado en la junta directiva para pues ayudar a todas las personas que se integran al coro a que se puedan mezclar mejor entre todos. Yo soy el cap de corda dels baixos y realmente tampoco no hi ha una tasca asignada potser directamente a ningú, senzillament hi ha unes necessitats que es van cobrint a mesura que la gent doncs, voluntàriament s'hi presta. Hi ha gent que sí que és veritat que forma part de l'equip de gestió del cor i després doncs n'hi ha molts altres que formem part doncs del volum del gruix del cor i el que fem és a mesura que hi ha alguna necessitat l'anem cobrint. Dintre de la coral sóc una més, vull dir, no sóc aquella intèrpret que ve i tradueix els concerts, sinó que sóc una persona més dintre de la coral. Espectacle, c'est notre tercer spectacle. C'est un spectacle qui était, comme tous les spectacles que nous faisons fins ara, en deux parts bien différenciées. Els nois canten amb veu i jo canto en llengua de signes. Llengua de signes amb expressió de cara, que si no, llengua de signes sense expressió facial no diu res. Ensenyo signes perquè dintre d'algunes cançons hi ha alguns signes sueltos i com a novetat en aquest espectacle, d'aquesta vegada, aquest concert, hi ha cinc nois que canten una cançó sencera amb mi en llengua de signes. Penso que la música ens alimenta moltes coses, però també el fet que d'una manera voluntària tu vulguis formar part d'un cor que té com a un dels objectius doncs, fer concerts benèfics que ajudin amb segons quin tipus d'organitzacions que ja fan una tasca benèfica i que mitjançant la música i mitjançant el gust personal de compartir aquest espai de música tu col·laboris amb això, doncs crec que té una rendibilitat personal altíssima. Como inmigrante de otro país, el hecho de estar en una agrupación que te hace sentir como si fuera una familia ha sido una experiencia muy enriquecedora. Entonces,
En esta coral yo me entrego como en todo lo que puedo, tanto para ayudar a la gente como para si alguien necesita alguna coreografía, pues yo la ayudo, o si tiene un momento malo, pues lo vivimos como una familia, estamos todos muy entrelazados, nos ayudamos mutuamente, hablamos mutuamente, y básicamente desde el día uno creo que no ha faltado nunca, porque ese sentimiento de familia es muy raro de conocer en algún lado. No hay rapport de diners, no hay rapport de profesional, no hay... Están aquí pel plaer. Tothom que ha vingut aquí, no hem forçat ningú a venir, estan aquí perquè realment estan molt motivats i il·lusionats per estar en un projecte artístic. Parella també està dintre del cor, o sigui que el cor va molt més enllà purament de l'estoneta que estem aquí cantant, després ho arrastrem cap a casa i no sé, penso que a nivell personal, de creixement personal, és molt maco. Si tu esperes rebre alguna compensació econòmica, lògicament no faràs això. Nosaltres ho fem perquè ens agrada la música i ens agrada el projecte que hem començat a fer des del principi. Per mi és un tema professional perquè jo em dedico a tasques de comunicació, soc periodista, i per mi doncs, tenir contacte amb mitjans de comunicació o redactar una nota de premsa, portar les xarxes socials, fer de relacions públiques també, si cal, o de portaveu. Que cobrant. Cobrant és el modus de viure, de subsistir, i és necessari, no? Però el voluntariat és una cosa que tu la fas perquè la vols, perquè et surt de dins i et sents... Jo em sento molt plena, a mi m'agrada molt.